se va incorporar a la darrera baldada. A les altres no hi havia estat. Però valia i valia molt la pena. Es integra un dels grups d'una llarguíssima i esplèndida trajectòria que és el grup Corba, no cal que el presenti, tots el coneixeu, i pels que han vingut de fora que sàpiguen que és un grup mític ja en quant a teatre i l'animació infantil. En Biel Gamondí té una expressivitat que no cal que l'expliqui jo ara perquè vosaltres la veureu, la contemplareu desbordant. Magnífica. Avui dic amb més. Ha arribat a terreny. I nosaltres aquí ensenyant, que si tinc, que si tal, que si... Bueno, no sé què, jo... Arriba ell, en Sebastià i jo baixàvem unes taules allà dalt i m'he hagut d'aturar perquè desbordava tot l'espai. No diré res més. En tots vosaltres, un gran actor i una gran persona, Biel Gamondí. Enyora la mà. Enyora la mà. Fa temps que no sé del seu onatge i en calen sospirs de llum ran d'una ampla i secreta platja. Enyora la mà que s'embeu d'un glob la mirada i en legitima la revolta naixent que sempre m'acompanya. Aquí, a terra endins, mals vents arrabassen les arrels mil·lenàries mentre transiten, impunes, retallant a tall de mossegada l'alè i la paraula. Sembla que no hi ha fronteres infranquejables que no pugui envair l'ombra dels núvols grisos. Però és noble el crit del poble quan s'enllaça a l'arbre per impedir que l'arrabassin de la mare terra. Hi ha un clam, a voltes sorollós, i sovint som que batega com un ronc de cors a l'uníson per donar vida a cada so que ens arriba dels mots que encara alenen. I enyor la mà que discretament m'envia missatges d'esperança a cavall d'un aliat oratge, perquè serà de la mà renovada de lluns d'on vindran alens de primavera els ulls per alliberar la terra ancestral d'estaques corcades i punyents. Enyor la mà d'Ulisses sense tant camí de noves gestes. Enyor la mà. I mentrestant, l'aire olora a boscos cremats de terres tant. Infants de sucre. En Pep l'ha dedicat, no sé si jo m'abans, a dir-ho, ho he de dir ell, és un poema que va fer pensant en els infants de sucre a Bolívia, però ho fa extensiu a tots els infants desheredats del món. Infants de sucre. Els somriures d'uns infants rere els barrots deshumanitzants perforen els cristalls impenetrables de les mirades distants, car no hi pot haver llum a les pupil·les que neguen la crua pietat justificant la ceguesa d'un món fosc i agonitzant. I enmig de tanta misèria,
riuen. La innocència, els desheretats del món, que res més tenen que l'alè compartit i lliurat en un instant ple de joc. I alhora un jorn sense demà que els fa d'aixopluc vital com a persistent revolta que creix entre les mans. Tot això, mentre Wall Street transiten fines rates encorbatades, decidint el segrest brutal i miserable de tantes lluns de vida que caminen arreu del planeta. I la cobdícia galopant dels cors banquers, clavant les seves urpes com aus carronyeres, els ulls perduts que resten orfes i desemparats, i amagant-se rere disfresses de pallassos ensinistrats, els titelles desvergonyits que ens volen fer creure que ells ens salvaran. Contempla els somriures, les rialles innocents dels infants de sucre, mentre plor les mines profundes i oscures del seu demà. I m'indigna, sabem-me entre els éssers humans, maleint el silenci que ens fa còmplices de tants barrots que s'alcen pels desheredats mentre campen lliures els pirates que habiten fastuosos i grans palaus.